Què tal? Com estàs? Bona tarda. Bueno, bé, de moment bé. Nerviós. De moment nerviós, sí. Vull preguntar, abans de començar, clar, totes les entrevistes que podem fer amb gent del món de l'esport físic, per dir-ho d'alguna manera, se li pot preguntar què tal li ha anat la vida amb el Covid. Per vosaltres són l'únic esport que es podria dir que no l'heu patit. No, de fet, i encara que pugui ser impopular, ens ha anat millor amb el Covid. Jugadors que, bueno, això dels esports, no? Cadascú està de casa seva, els horaris són nocturns i normalment no hi ha problema, no? Per poder jugar, però clar, arribar a les 10 no és fàcil per tothom. Arribar a les 10 de la nit, que és quan comencem. Hi ha gent que potser entrena amb el seu equip de futbol real, o gent que surt a treballar justament a les 10, i això del Covid, doncs, bueno, ara ja no ho estem notant tant, que és veritat, però al confinament, bueno, vam jugar partits gairebé més que mai. Vam tenir l'oportunitat de jugar una lliga de footers a la plataforma web aquesta i en res vam estar jugant contra el Levante, vam estar jugant contra el València, vam jugar contra l'Espanyol, vam jugar contra molts clubs i això va ser possible, per sort o per desgràcia, pel confinament. Clar, el confinament va ser aquella època que tothom... Semblava que Twitch va patar, vull dir, tothom feia coses a Twitch i entenc que a vosaltres també us va venir, també a nivell publicitari, superbé. Sí, de fet, tot i que les temporades no van ser gaire bones, que és veritat que el confinament no va coincidir potser amb el nostre millor moment, com a equip sí que vam fer moltes coses. Vam fer moltíssims amistosos, moltíssims tuits, fins i tot vam jugar a la Copa Catalunya, que no s'havia fet mai, una Copa Catalunya digital. No, a nivell publicitari va anar bé, a nivell de resultats potser no tant, de fet els resultats estan anant bé ara, en aquest post-confinament, però sí, no, va ser una bona època, encara que potser quedi malament dir-ho. Des de 2018 que això comença, quasi que comptabilitzeu temporades per ascensos. Bueno, sí que és veritat que el primer ascens que vam jugar, el primer ascens, la primera temporada que vam jugar regional, no? Que és una lliga que hi havia moltíssims equips, es va pujar patint, vam haver de jugar, em sembla que van ser 6 playoffs o 7 playoffs i res, tot i que vam perdre l'oportunitat d'or de pujar com a primers, perquè clar, en aquests play-off, si eres primer i empataves amb qualsevol que havia estat segon, tercer o quart, i també passaves al play-off. I nosaltres, al ser segon, ens van tocar només primers, llavors vam haver de guanyar tots els partits. I va ser complicat, però sí. Després sí que és veritat que arriba temporada a quarta divisió, la primera que vam jugar, perquè ens vam saltar la categoria de cinquena divisió, que es va crear justament en aquell moment, però nosaltres, com vam pujar, ens van saltar la categoria, i res, la primera temporada vam quedar sisens, va ser una bona temporada, però després sí que és veritat que la següent vam estar a prop de baixar i després ho vam arreglar una miqueta i ara estem molt bé. Clar, m'agradaria tocar una mica més aquest tema d'ascensos o funcionament més dels esports perquè, vull dir, pels menys experimentats, al final, clar, tot això és un món molt nou, però tu em comentaves ara, fora micros, que al final no deixa de ser la vida real el FIFA, quasi. Sí, bueno, a veure, sí que és veritat que els partits duren 12 minuts, no duren 90, per sort, perquè si no potser els partits acabarien 30-25 de resultats, semblaria bàsquet, però sí que és veritat que moltes rutines del futbol i moltes rutines del dia a dia en els entrenaments són iguals. Nosaltres tenim 5 dies a la setmana d'entrenament, sí que és veritat que no és per la tarda o pel matí com podria ser els equips reals, és per la nit, i aquests dies combinem entrenaments amb partits oficials. Juguem normalment de diumenge a dijous de 10 de la nit a 12 i entre aquests 10 de la nit a 12 potser tenim 2 competicions oficials, una competició, 3, depèn del dia. Però al final tot és igual, tot es mou per xarxes, es mou per uns mercats oficials de fitxatges on tu pots vendre, pots deixar anar, no? O pots incorporar el teu equip, salvar les distàncies com si fos una competició oficial de futbol real. Clar, i vull dir, al final notes aquesta presència d'espectadors als esports o creus que encara és un aspecte massa nou? Perquè, per exemple, vull dir, jo mateix, és una cosa que realment desconeixem molt perquè també és molt nou. Sí, però jo crec que sí que és veritat que és bastant nou, potser tot això del Twitch, no? Que tindrà 3 anyets, com a molt, 2 anyets, però sí que és veritat que FIFA, com a joc, no? FIFA potser té dues vessants, que és la vessant aquesta que fem nosaltres, que és l'11 contra 11, cada jugador contra un jugador virtual amb el mando, i al final estem jugant 22 tios en un partidet, i l'altra, que és potser la vessant que dona més diners i la vessant que dona més rellevància al joc, que és la Ultimate Team, que és això de l'1 contra 1, amb les cartites, jugadors que bailen i tot això. I bàsicament els principals youtubers de FIFA d'Espanya, que potser compten els subscriptors per milions, el DJ Mario, que és potser el que més li dona això, em sembla que té 8 milions o 7 milions de subscriptors, juguen a 1 contra 1. Sí que és veritat que el mode 11 contra 11 és més el futbol real, perquè no és el mateix jugar tu contra la màquina, que al final, o sigui, tu contra la màquina, partida,
tu contra un altre jugador que al final tu no pots controlar tots els jugadors, per tant hi ha altres jugadors que es posicionen sols, que la màquina, la intel·ligència artificial, per així dir-ho, controla aquests jugadors que tu no estàs controlant en aquell moment, sinó jugar 11 contra 11, que si el meu central a l'esquerra comet una errada i trenca el fora de joc, ens fastidia tot l'equip. No és una cosa que la màquina pugui arreglar. Per tant, és més realista, el que passa que això, per desgràcia, no ven. Sí que és veritat que durant el confinament, una mica lligant amb la pregunta que deies abans, a Movistar va fer la Copa Movistar, que va estar amb l'Àngel Román comentant, que és el comentarista de Movistar Deportes, i, hòstia, em sembla que la va guanyar, de fet la va guanyar l'Onente aquest que t'he dit abans, fora de micro, i, bueno, va ser molt xulo, va haver partits comentats com si fos el futbol real i es va implicar moltíssima gent. Què passa? Va passar això, va passar el confinament i es va tornar una miqueta a l'oblit, en detriment, bueno, en canvi, el 1 contra 1, doncs cada cop puja més. Sembla que és potser és un problema d'inversió. La companyia li sembla, i és veritat, que l'1 contra 1 dona més diners, bàsicament perquè a l'1 contra 1 hi ha aquests paquetitos de sobres que valen diner real i amb això es forren directament, i al Clubes Pro no hi ha cap forma econòmica que tu puguis ser millor jugador. És tot jugant tu, és tot corrent el personatge, jugar partits i fer estadístiques perquè la teva mitjana de jugador pugi, mentre que a l'1 contra 1 jo puc ser malíssim, però per exemple, si jugo a primera divisió de la vida real, em donaran un jugador de 99 de mitjana i em donaran els millors jugadors, només per ser jugador de futbol real. Que perquè això com es decanta aquesta balança en favor de Clubes Pro, potser? Doncs jo crec que són potser 3 factors. L'entrada potser de més clubs, com potser l'Europa, no? O de potser de segona divisió B. Per exemple, segona divisió B va entrar al Cornellà fa temps, però va marxar. Clar, aquest tira i afloja no és bo pels clubs pro, perquè per la gent que ens, bàsicament, no diré que m'hi dedico perquè no és veritat, però que li foto moltes hores, a mi em dóna pena veure com fa 2 anys el Villarreal va marxar, o a mi em dóna pena veure com fa 1 any el Betis va marxar, perquè són equips que, hòstia, donen nom a això. Jo quan estic jugant al FIFA per la nit i estem fent aquests partits amistosos abans d'oficials i em trobo el Llevant, a mi em fa il·lusió jugar contra el Llevant. Encara que perdem, de fet l'altra vegada vam guanyar 1-2, però guanyem, és bo això pel club i tant per la velocitat meva com per la seva, com a club. I en canvi, al FIFA 1 contra 1 cada cop surten més clubs. De fet, ara s'ha fet, ja porta un parell d'anys, fent la Lliga Santander virtual 1 contra 1, i clar, cada equip que està a primera o a segona de la vida real ha de jugar a aquesta lliga, encara que no vulgui. El Sabadell mai va voler entrar a la UBFO, per exemple. I ara ha entrat obligat al futbol aquest individual, amb un noi que em sembla que és de Càdiz, ni tan sols és un tio que sigui de Sabadell o català, saps? Per exemple, aquí a l'Europa jo sempre he intentat fitxar gent d'aquí, no? De Barcelona potser, o de Rodalies. A la temporada passada l'equip em sembla que de 17 érem 12 catalans o 13 catalans. Aquesta temporada em sembla que en som 9 o 10, que està bastant bé el blog. I són gent que, hòstia, qualsevol dia fem alguna cosa aquí, tots poden venir, la majoria pot venir. En canvi, si el Sabadell fa alguna cosa, o vaig dir el Sabadell perquè és un cas així recent, ha de fer que el noi aquest de Càdiz vingui, i és diferent això. Llavors, no és el mateix, no s'aposta com s'hauria d'apostar. Clar, o sigui, entenc, al ser més mediàtic a l'1 contra 1, Exacte, posen tota l'energia i ara, de fet, m'estàs dient això, que estan obligant inclús. Sí, no, equips que de fet no han volgut entrar mai, perquè ja et dic, jo amb el Sabadell tinc experiència d'haver enviat algun correu per preguntar què fareu i tal, cap resposta, i després, clar, la lliga professional els diu, mira, aquest ha de jugar aquí, perquè, bueno, ets un club que està a segona i has d'ocupar plaça, bueno, doncs se'l mengen amb patates. I així, com el Sabadell, doncs el Logroñés, el Cartagena, aquests que han pujat nous ara. Els que van pujar, els obliguen a això. I, clar, ara canviem una mica, perquè tot aquest tema, vull dir, crec que és complicat, no? Sí. Perquè m'estàs dient si des de la plataforma no aposten. Clar, jo vull preguntar, tu a nivell personal, vull dir, ho hem parlat darrere micros, però m'ha semblat interessant. Tu has de controlar els 11 jugadors. M'ho dius, tota l'estona estàs parlant, però no és una mica mal de cap, tot això? Bueno, la feina del mànager a això és bàsicament ser un entrenador i un jugador, fer les dues coses. No és fàcil, perquè moltes vegades sí que m'ha passat, i a més els companys m'ho han notat, no? M'han fet veure que jo si estic al partit em costa estar amb el meu jugador. Sí que és veritat que moltes vegades un mànager bàsicament ha d'intentar que l'equip jugui, no potser el que tu vulguis, però sí potser a no cometre errades. Jo ja sé que els meus jugadors no són gent professional, no són gent que s'hi dediqui a això, no són gent... Però intentem aplicar, jo i l'altre capità, que és el Joan P., certs fonaments bàsics del futbol, no? Com el replegue, o atacar per les bandes, o les contres, o jugar més al toc, o jugar més vertical, doncs el futbol virtual. De vegades no es pot, perquè de vegades als jugadors els hi falten certes qualitats, no? Que poden anar adquirint, però de vegades no es pot perquè el joc, el FIFA, té alguns bugs, algunes errades que perjudiquen aquesta implantació. Però sí que és veritat que la idea del mànager és parlar, i jo bàsicament sempre intento, més que donar ordres, intentar corregir errades. Intentar fer veure, per exemple, el carriler dret, si té un tio que està corrent per la banda i no l'ha vist, l'avises.
Si el davanter esquerre té de passe de la mort i no t'ha vist, l'avises. Si veus que el joc està molt accelerat i així no farem res, tots estan corrent cap a dalt com pollastre sense cap, doncs també avises, no? I anem a calmar això una miqueta. Bàsicament, més que parlar tota l'estona, és intentar gestionar que el teu equip no cometi errades o fer l'equip rival cometre errades. I és una estructura horitzontal, perquè vull dir, tu entenc que tu ets més el líder en aquest sentit, però si algú veu una cosa que a tu se t'escapa, per exemple, com ho feu? Ni tant, no, ho poden dir, de fet, no és tota l'estona jo parlant o el Joan P quan està jugant ell i en silenci. Sí que és veritat que intentem que això no sigui un xivarri, que no estigui tothom parlant, perquè llavors no s'entenem de res. Però sí que és veritat que, per exemple, a la defensa, els 3 centrals que tenim, hi ha un que sempre ha de manar. Un ha de portar la línia, perquè jo no puc portar la línia de defensa. Vale? Hi ha un que en aquest cas acostuma a ser el del mig, que parla i està dient tota l'estona pugem, baixem, compte a banda, no sé què, ens tanquem, ens obrim, mecanismes de futbol. I després, entre el mig del camp i la davantera, intentem, el Joan P i jo intentem una mica d'organitzar com podem, però sí que és veritat que, per exemple, si a mi, per exemple, se m'escapa un passe o no veig una desmarcada, clar que el jugador en qüestió pot dir aquí, o Beltri, mira això, no sé què, o passa-me-la, i jo, si ho puc, li passaré. Sí que és veritat que és una miqueta intentar rebre feedback, no només del que jo dic als altres, sinó que els altres em poden dir a mi. No hi ha escales de poder realment. Sí que és veritat que és cada una persona que ha de parlar, perquè jo parlaria amb tots, però intentem ser iguals en aquest sentit. No és un entrenador dels jugadors, és un entrenador que juga com a jugador, que és un més al camp, i els altres. Sí, està bastant repartit. Sí, no, sempre. I què t'anem a dir? Vull dir, tota aquesta progressió tan positiva des de 2018, com ho viviu? Perquè al final, és veritat, m'has comentat que quasi és un hobby, que vull dir, feu per passar-vos-ho bé, però clar, al final els resultats també estan allà. A veure, és important, jo crec. Jo no és que. No vull dir que és un hobby, perquè si fos un hobby potser no li dedicaria no les hores, sinó el desgast mental, que jo crec que li dedico, encara que no vulgui. Però sí que és veritat que hi ha un moment de la temporada on tu dius, hòstia, vale, on estem? Al Nadal, a l'aturada de Nadal, estàvem segons a 3 punts del primer, i dius, hòstia, no estem vuitens, no estem novens, no estem desens. Es pot intentar alguna cosa. A la segona volta, des que vam tornar al Nadal, des que vam dir això de, hòstia, vamos a ver què passa, portem, sembla, 11 partits, n'hem perdut un. La resta són 9 victòries, 2 empats. No, molt bé, de fet molt bé, i som un equip que als equips de la Lliga no els agrada jugar contra nosaltres. A mi m'han dit que tenim una forma de jugar que és pesada pel rival, perquè és una forma de tocar molt, de no sé què, canviar les bandes, per tant, desgasta, perquè els jugadors, com a la vida real, el joc, entre comites, es cansen, no? Hi ha una barra, no? I quan el teu jugador es cansa, doncs corre menys, llavors és més difícil d'atrapar. Bueno, Beltri, clar, estem comentant tot això, però la realitat és que vosaltres, el dimarts, vau guanyar el vostre partit i vau ascendir de categoria. Clar, quina sensació és tot això? Perquè l'anterior pregunta et deia tota aquesta progressió de projecte, però és que aquesta progressió va donar un pas més fa pocs dies. Sí, bueno, el fet d'haver guanyat el títol ja per haver pujat és un salt enorme de categoria. Tercera divisió ja és una categoria que jo considero professional en aquest mundillo dels esports. A tercera estarà el Nàstic, estarà el València, i equips realment que, hòstia, estan apostant per això i el dia a dia. I res, és bueno, per mi aconseguir un títol amb l'Europa és potser el màxim, en el sentit que porto tant dedicant i tants dies i tantes baralles amb mi mateix, com portar-ho, com gestionar-ho, que no m'afecti potser a la meva vida personal, que de vegades tampoc és fàcil. I res, doncs és una victòria que també és bueno, no sé com explicar-ho ara mateix, però que alivia, no? Que per si dir-ho, que relaxa, perquè són molts dies. Pensa que la temporada va començar a l'octubre, a finals d'octubre gairebé, i estem a febrer, són molts mesos i moltes coses, i han passat, bueno, hem fet 1.000 entrenaments, 1.000 partits, i al final és un premi al teu esforç. Però bueno, també dic que aquest ascens no serveix de res, la temporada que ve fem la de l'equip ascensor, que podria passar, perquè és una categoria nova, amb equips que ja són més professionals, més difícils, i aquí potser hem destacat perquè hem sigut el millor equip regularment, però allà serà molt difícil. Allà, per exemple, aquesta temporada que ara acaba, el Rayo Majadahonda, la temporada passada, va guanyar a quarta divisió, amb molta diferència, estava el nostre grup, de fet, l'any passat, i ha baixat amb 6 punts, a tercera. Imagina't, de fer 70 punts a quarta, fer-ne 6 a tercera. O Team l'Elite, que és un equip que al playoff de regional ens va guanyar, però que teníem una altra oportunitat, i va pujar a tercera, també ha baixat com l'últim, també va guanyar a quarta divisió i també ha baixat com l'últim equip. Per tant, són precedents que espanten, però clar, ara mateix és moment de disfrutar i no de pensar què passarà, tot i que és d'aquí un mes, la següent temporada, que això no para. Bé, Beltri, doncs temporada acabada, jo no sé quin missatge li enviaries a l'afició, també en tant que s'enganxin als esports, no? Bueno, doncs primer de tot agrair a l'afició, sobretot quan tenim interacció amb ells, sigui via Twitter o via missatge, que realment jo sé que encara que
potser no es prodigui massa, sé que estan allà, i sé que l'Europa doncs, és com una gran família, no? Que toca molts pals, moltes seccions, i nosaltres com a eSports, jo sempre ho diré, i sigui als mitjans del club o fora, jo estic molt agraït al Víctor, a l'Àngel i al club en general per l'acollida que ens van donar des del 2018. Passi el que passi, perdem, guanyem, empatem, jo sempre estic molt orgullós i molt agraït de poder ser part de la família d'Europa, i res, sobretot animar-vos a poder seguir els partits, que potser l'hora no és massa popular, no? 11 i 10, i sé que hi ha gent que segur que torna a treballar, que està cansadíssima, que vol dormir, vol descansar amb la família, però bueno, també és una senyal que nosaltres sentim que esteu més a prop, i això ens ajuda. A mi una cosa que m'agrada molt fer als jugadors és bueno, quan hi ha algun comentari d'algun aficionat a la secció, o quan hi ha qualsevol tuit que posa l'Europa sobre nosaltres, a mi m'agrada passar-ho per WhatsApp, al grup, i dir, hòstia, mireu què han dit de nosaltres, mireu no sé què, o quan hi ha qualsevol mitjà extern que també parla de nosaltres. A nosaltres ens fa il·lusió sentir que som presents per la gent. I res, sobretot això, agrair el suport al club i a l'afició, i amb ganes de tornar a passar aquí pels micros, esperem que passi un altre triomf, o no, i res, això, moltes gràcies pel suport, i res, esperem tornar a estar aquí aviat.